Un mes abans de Nadal i aquí comença a buscar els joguets amb els millors preus. Unes festes econòmicament complicades enguany i per això algunes cadenes, Àngel Hernández, amplien el seu catàleg d'articles de marca blanca. Sí, anem per parts. Hi ha un estudi que diu que el 70% de la gent planifica amb un mes o més temps d'antelació les compres de Nadal. Això que inclou? Inclou des de preguntar als xiquets què és el que volen que els deixen els Reis o el Pare Noel, fins visitar alguns establiments i anar comparant preus. I alguns d'aquests establiments llancen algunes promocions, com per exemple l'operació 10+1, que és això, comprant 10 articles a 10 euros, el que fa 11 isdebades. Una altra promoció que està en marxa, per exemple, del 72%. Esta cuineta, la primera unitat són 94,95 euros i la segona costaria 26,59. Són promocions que es posen en marxa en determinats articles i fins als primers dies de desembre. Ens diuen que aquestes festes tornaran a triomfar, ho endevinen, les Monster High. Buscamos. Qui ho té clar i amb este pressupost entra i carrega. Sí, esta es de la serie de Duplo, que es lo que buscábamos para nuestro nieto, sí. Són els compradors amb previsió i com ells